Thank you.
Thank you.
Gitanàs de Rubí, el darrer grup de balladors i balladores convidats, el Mercè Dansa enguany, amb motiu de balls relacionats amb flors o arbres. Ells han estat convidats pel pom de flors que porten les balladores i també perquè fa 50 anys que ballen a Rubí per Sant Pere aquesta coreografia del ball de gitanes. Per tant, felicitats!